Benvinguts al Notícies. La Generalitat ha anunciat la pròrroga de les restriccions vigents per frenar el contagi de la Covid-19 fins al dissabte 8 de maig. A partir de diumenge 9 de maig, la desescalada agafarà una nova embranzida un cop decaigui l'estat d'alarma. La consellera de Salut en funcions, Alba Vergés, ha anunciat l'obertura continuada del sector de la restauració fins a les 11 de la nit. Així, el primer dia que es podrà tornar a servir sopars serà el pròxim diumenge 9 de maig. També podran obrir per primera vegada des de l'estiu els parcs i fires d'atraccions al 30% d'aforament. De fet, Port Aventura ja ha anunciat la seva reobertura de cara al pròxim dia 15 de maig. Vergés també ha assegurat que la voluntat és estudiar en els pròxims dies la fórmula jurídica necessària per garantir que es pugui continuar aplicant un toc de queda sense el paraigua legal de l'estat d'alarma. El conseller d'Interior en funcions, Miquel Samper, ha volgut incorporar al discurs la necessitat de mantenir una certa precaució en vista aquest cap de setmana, quan s'espera una mobilitat superior a la dels anteriors, precisament perquè hi ha un festiu i, a més, perquè és el primer cap de setmana sense tancament perimetral comarcal.